feia molt mal de panxa i no sabia què fer. I pensa que pensaràs una mica més lluny d'allà on era ell, va veure que hi havia una herba de poliol i va pensar... Vilablareix va celebrar del 13 al 15 de novembre la festa de Sa Mena, que aquest any comptava amb noves activitats i que van tenir una molt bona participació dels veïns. Els actes es van iniciar divendres amb l'hora del conte a la biblioteca, però els actes centrals es van celebrar dissabte a la tarda amb l'espectacle infantil d'en Jordi Tonietti, la castanyada popular i el concert de nit amb l'orquestra Maribel. Tant l'espectacle infantil com els concerts van comptar amb una gran afluència de públic. Diumenge es va celebrar l'ofici solemne en honor a Sa Mena. Posteriorment, es van ballar tres sardanes i es va compartir el tradicional vermut popular a l'exterior de l'església. Els actes van finalitzar diumenge amb l'obra Diner Negre, que va oferir l'olla dels Maiquets amb les entrades esgotades i que va omplir de riures la sala polivalent del pavelló.